és evident que agraïm i hem d'agrair a Sant Pacià el fet que ens hagi cedit l'espai, però voldríem recordar que aquesta no és la disposició que nosaltres entenem com a idònia per una assemblea, d'acord? Entenem que la posició que hauríem d'haver mantingut i que ho hem intentat buscar en altres espais era la que teníem la setmana passada, en Rotllana, on no hi hagi cap centre, no hi hagi ningú que destaqui, d'acord? Per tant, però avui no hi havia un altre. Intentarem superar-ho. La parròquia Sant Pacià ha acollit avui l'assemblea del moviment del 15M, del moviment dels indignats. Ha estat un gran gest perquè fora plovia i no podíem fer la plaça Orfila. M'agradaria saber què ha sentit la parròquia de Sant Pacià que ha sintonitzat amb els valors d'aquest moviment, del nostre moviment. Què hi han trobat en comú? Per mi, francament, el moviment aquest, diguem, a nivell parròquia, a nivell comunitat, diguéssim, estem molt al costat de la gent que estan amb el plan que s'estan trobant ara, indignats per tot el que està passant, que no es troben solucions per cap costat, mancances per tot arreu, gent amb falta d'ingressos, feina tenen per poder, per poder anar al súper, per dir-ho clarament d'una manera, diguéssim, no? I amb això Sant Pacià sí que està bolcat, però per tot arreu, diguem, no? I sobretot amb el banc d'aliments, diguéssim, doncs, que es van començar, no sé si amb una trentena de persones, perdó, amb una trentena de famílies venint a buscar aliments, i ara gairebé es pot dir que s'estan passant gairebé les 200, diguem. I que la cosa, malauradament, i ojalà m'equivoqués, tant de bo m'equivoqués, cada vegada està anant a més. I amb això Sant Pacià sí, doncs, que sempre estarem recolzant a tota la gent per qualsevol mancança que tinguessin, eh? Qualsevol mancança que tinguessin, això sí. I llavors, clar, també us diré que per la famosa bastonada, per dir-ho ara un nom, de dissabte passat a la plaça Catalunya, a veure, jo us diré que a títol personal comentar s'han sentit molts, però personalment el meu, francament, es van passar. Doncs passarem al cap, fàcil. D'acord. Qui està a favor d'aquesta malaltia? En contra? Es curioso, después de 35 años de democracia burguesa, nos encontremos en el sitio donde se empezó la ruptura con el franquismo, allá por los años 60. Es muy curioso tener en cuenta que actualmente la sociedad está sumamente corrupta. Ha saltado un movimiento totalmente al margen de las organizaciones políticas. ¿Quién está en contra? ¿Cuántas de acuerdo? Vale, por la mayoría está la palabra de la etcétera, ¿de acuerdo? Todos los nuestros puntos de vista son punto de vista personal, por tanto, no podemos ni parlar doncs, amb agressivitat ni desacreditar l'altra persona. D'acord? Hem de plantejar els nostres punts de vista en igualtat amb els de l'altra persona, per molt que estiguin a les antípodes del que pensem nosaltres. Es momento, jóvenes, de decir basta. Tenemos la juventud más preparada de la historia de este país y, sin embargo, se encuentra prácticamente en el paro. Una vez que terminan las carreras, no tienen dónde ir. Ya están habiendo emigrantes, pero emigrantes no como en los años 50 y 40 de peonaje de la gente que huía del campo, sino cabezas intelectuales capaces de levantar este país. El momento, yo soy de los que digo que a esta juventud hay que apoyarla en todo lo que se pueda, sobre todo los mayores. Tener en cuenta que muchísimos de mis edades que habíamos estado en organizaciones clandestinas durante el franquismo, hemos abandonado la práctica política debido a los desengaños. Conozco en estos días en la Plaza Cataluña, he visto muchísimos mayores como yo luchando, estando al frente, recordando los momentos históricos antes de la transición, no en la transición, porque ya en la transición se veía por dónde venía el camino. Cuando la burguesía concede la democracia en una sociedad capitalista y manteniendo al monarca, es imposible que este país pueda marchar por los caminos que verdaderamente necesitamos todos los ciudadanos. Muy bien, muchas gracias. Muy bien, muy bien.
la pregunta és una mica punyatera. Dic, què sent una persona de fe cristiana quan el govern que ha ordenat aquest acte i ha estat el que ha defensat la bastonada aquesta que diu vostè, és un govern que es defineix com a cristià? Pot definir-s'hi, però no estan actuant com a cristians. Com a cristian creient i practicant que sóc, diguéssim, sóc totalment en contra d'aquestes formes d'actuar. No trobo que són maneres. Jo crec que parlant, dialogant, xerrant, parlarem menys temps. Però és que abans d'arribar a aquests extrems hi ha 50.000 fórmules de dialogar amb la gent. I perdoneu que us ho digui així, però potser és el meu gran defecte de dir les coses pel seu nom.